Hola, soc David Ribes, estudiant de periodisme a la Universitat Jaume I de Castelló i durant 5 mesos vaig ser alumne de la Universitat Major de Xile i vinc a contar-vos la meva experiència en el país llatinoamericà. La veritat que m'agradaria començar per l'ambient més estudiantil, perquè sí que és veritat que no es pareix tant com en Espanya i Xile tenen moltes diferències. Una d'elles és les notes, que allí és de 1 a 7. I per a poder aprovar l'assignatura sense cap problema havies de treure un 5, perquè després, si en totes les pràctiques tenies un 5 o més, no feia falta que anares a un examen final, perquè en el meu cas, que la carrera era periodisme, al ser més pràctic, teòric pràctic, ens manaven treballs més així dedicats a la investigació, perquè damunt la Universitat U Mayor es centrava més en treballs d'investigació o de política, i la veritat que les assignatures que vaig tindre eren molt d'investigar i em va agradar perquè era com una manera de saber jo què he de fer quan acabe la carrera. A més, l'ambient en classe era superbo, la gent ens tratava molt bé per ser estrangers i això és una cosa a favor, perquè sempre ens intentaven ajudar en tot el que podien i eren molt amables des del primer moment. Mai ens van deixar apartat i sempre ens convidaven, si es feia alguna festa, algun sopar, ens avisaven, i en el d'hora de treballar a classe, si teníem algun problema o se'ns atragantava alguna pràctica, sempre ens intentaven ajudar per a que la nostra experiència fora el millor possible. I per la part més social, per la part per a mi més humanitària, per a mi van ser 5 mesos on hi havia 4, 5 o 6 hores de diferència. Estava a 10.000 quilòmetres de la meva família en el fi del món, en el país més llarg del món, perquè Xile és el país més llarg, i trobes al nord deserts, la zona centre, una zona més normal però sempre muntanyosa, i al sud és on es troben les muntanyes i damunt estava a prop de l'Antàrtida. També he de dir que Xile per a mi és un país on la cultura, la bona gent i les tradicions i els distints climes, com ja he dit abans, em van envoltar i em van hipnotitzar. És una experiència també on les emocions em van jugar tan bones com a males passades, però sobretot bones. Són 5 mesos on m'he donat compte que l'única manera de conèixer un poble en realitat o un país no és escoltar a les persones i els prejudicis, això tenim que deixar a part, sinó és veure-lo, perdre't i sobretot disfrutar, no anar en por de ningú lloc. A més, també en Xile s'ha de destacar que la gent, encara que no tinga res, t'ho intenta donar tot i t'ofereix el millor sense esperar res a canvi, que és el millor de tot. Però sobretot, sense saber, a mi aquestes persones m'han ensenyat molt i m'han ajudat a ser millor persona, perquè sí que és veritat que sempre anem amb l'estigma de que som europeus tal i qual, i la veritat que veure les coses, a mi m'han canviat molt, i sobretot en la manera de pensar, d'apreciar les coses i clar, com ja he dit abans, disfrutar. Per això m'agradaria donar les gràcies tant a la universitat com per haver-me donat aquesta oportunitat, a Xile, a la universitat i sobretot a la gent, perquè jo vaig estar allí en una residència estudiantil que es deia Casa República, on les persones eren molt obertes, sempre t'intentaven ajudar en tot, si tenies algun problema o alguna cosa no dubtaven en ajudar-te encara que no sapigueren res del tema, i això és molt bo, perquè la veritat que a mi m'ha ensenyat que la cultura latinoamericana, com ja he dit abans, és una cultura d'ajudar sense demanar res a canvi. I per això us aconsello a tots i als futurs estudiants que realitzeu un intercanvi, ja per almenys eixir fora de casa, perquè ens canvia molt la visió i la manera de veure les coses i d'apreciar-les. Moltes gràcies, sobretot recalcar que moltes gràcies a la universitat i a l'ORI per donar-me aquesta oportunitat.